Bon dia a tothom. Soc la Laura, treballadora social del Centre de Vida Independent. Benvingudes i benvinguts als dilluns de webinars amb el Centre de Vida Independent. Avui fem una nova entrega amb un nou tema que seria per saber on podem trobar ajut per adquirir els productes de suport. Vale? Us hem parlat anteriorment de l'activitat que fem, els àmbits en què treballem, productes de suport, altres tipologies de solucions, val? I llavors doncs, sempre hi ha la pregunta, no? De com ho obtinc, per on començo, no? Un cop tinc doncs, la idea del que necessito. I això és el que volem resoldre una miqueta avui, vale? Abans de res, jo el que vull comentar és que hi ha molts ajuts, hi ha moltes subvencions, n'hi ha algunes vigents, algunes que no, vale? Avui parlarem de les que són doncs, una miqueta més com establertes, que s'estan donant gairebé cada any, les que portem a terme des d'aquí del Centre de Vida Independent, però sempre aconsellem, sobretot si no és Barcelona ciutat, si estem parlant d'altres territoris, que es pugui consultar en els seus centres de referència, vale? Perquè segur que hi pot haver algunes partides econòmiques per poder resoldre les necessitats i podem nosaltres desconèixer, no? Del que pugui passar en alguna localitat en concret o un territori concret, d'acord? Llavors, doncs, dit això, farem una miqueta de resum del que comencem sempre a les sessions, vale? Parlant el que és el Centre de Vida Independent. Nosaltres formem part de l'Associació de la Vida Independent, vale? Llavors, al Centre de Vida Independent fem l'activitat de poder assessorar a les persones que tinguin alguna dificultat d'autonomia i poder doncs, donar-los una idea del que puguin necessitar amb molta seguretat i de manera adequada, vale? Llavors, ho fem amb diferents vessants, vale? A nivell assistencial, també tenim la part de formació i la part d'investigació, d'acord? Aquí físicament tenim un pis, vale? Està adaptat a totes les condicions, a nivell tecnològic, a nivell productes de suport. Aquí veieu algunes fotografies del que és el pis, vale? Que utilitzem molt a nivell de formació. També venen persones a testejar algun producte que vulguin obtenir, vale? La formació que he dit doncs, es podria fer tant a cuidadors professionals, no professionals, a la mateixa persona que tingui interès de poder utilitzar algun producte, vale? I llavors també a nivell d'investigació també s'utilitza molt doncs, quan es vol testejar algun producte, alguna tecnologia de part d'alguna empresa que està creant doncs, noves adaptacions, podem fer doncs, alguns pilots aquí des del pis o qualsevol matèria d'investigació. Estem oberts a poder doncs, aprendre i implementar doncs, noves tecnologies o nous productes perquè sigui en benefici de les persones que ho necessitin. Vale? Llavors, doncs, anem a fer... Aquí teniu un resum dels ajuts i recursos i programes que parlarem. Vale? Així, a grans trets, el que podem parlar doncs, seria de la provinença, vale? Dels diners, de la subvenció, com a nivell territori a on s'abarquen aquests ajuts. Vale? Parlarem del programa d'adaptació funcional a la llar i el Banc del Moviment a nivell de pressupost municipal de Barcelona Ciutat. Vale? Parlarem també del programa d'arranjament d'habitatges, vale? Que és dintre del que seria pressupost de Diputació de Barcelona, que s'exclou el que seria Barcelona Ciutat. Vale? I a nivell ja Catalunya, doncs tenim els bancs de productes de suport, que seria com un banc de moviment doncs, més a nivell territorial o d'altres entitats. Vale? Després tenim amb pressupost de seguretat social els PAU, les prescripcions d'article ortoprotèsic, i també tenim a nivell Generalitat de Catalunya doncs, el gran ventall, no? De
de programes que es porten a terme i recursos econòmics, que serien el PUA, el programa de cobertura social, el centre obert d'assessorament i el servei d'acompanyament i suport a famílies, vale? Que ara anirem detallant doncs un per un com es porten a terme i quines condicions tenen cadascun d'ells. D'acord? Insisteixo en això, de que un ajut per, per resoldre aquestes necessitats no té per què ser aquests que parlarem. N'hi ha alguns que hem portat a terme anteriorment, però que ara finalment, a finals d'any, ja finalitzen, que hem portat a terme anys anteriors i que no s'han renovat, o n'hi ha que estan per aparèixer i els desconeixem a dia d'avui. Vale? Nosaltres tenim un departament de, de busca de subvencions, no? Per poder doncs, donar cobertura del nostre servei i de les adaptacions al màxim de gent possible i això doncs, requereix fer unes propostes de programa que potser a dia d'avui encara no existeixen. Vale? I potser en un futur n'apareix algun altre que us podré detallar doncs, en un futur per si algú se'n pot fer beneficiari. Vale? Vinga, el programa d'adaptació funcional a la llar és un ajut municipal, vale? Una subvenció de Barcelona ciutat, d'acord? Es porta a terme des de fa molts anys, vale? Està bastant establert, té una vigència doncs, curteta per al pressupost, no? Però s'està fent cada any i dona cobertura a persones de Barcelona ciutat. D'acord? Ara veurem els requisits d'entrada, vale? Els beneficiaris són majors de 65 anys, vale? I hi ha un topall econòmic que es va revisant cada any, vale? En funció doncs de la necessitat o el que requereixi l'Ajuntament. Vale? Es fan excepcions, vale? Excepcions d'edat, però que es contempla a partir dels 60 anys. Vale? Més joves de 60 anys no es poden incloure dintre el programa ni de forma excepcional. Vale? I també al nivell econòmic, doncs moltes vegades ens trobem en casos de persones que puguin rebre una prestació, un sou o els diners que puguin percebre a nivell mensual superior al que s'ha establert, però que té un nivell de despeses, doncs, el lloguer, no? Que sabem tots que el lloguer és complicat a Barcelona ciutat, doncs tot això es pot valorar, vale? I l'Ajuntament determina si es pot tractar de manera excepcional. Vale? Llavors podria tenir entrada al programa. Quin cost té pel beneficiari poder accedir al programa? Doncs en aquest cas seria tot subvencionat, no haurien de pagar res els beneficiaris, forma tot part del pressupost que es dona pel programa, vale? Per part de l'Ajuntament de Barcelona. Que seria això, l'origen de la subvenció. La tipologia de solucions que es contemplen en aquest programa seria principalment trobar solucions mitjançant productes de suport, vale? I llavors un petit percentatge del pressupost es pot tractar a partir d'obres. Vale? Això s'ha de determinar doncs, a partir de l'equip de terapeutes, no? Que valorem doncs, quina necessitat té, si es pot resoldre o no amb productes de suport i en casos molt excepcionals es valora doncs, de poder fer una obra per millorar l'accessibilitat i funcional de la persona. D'acord? Aquí sovint hi ha un problema d'expectatives. Vale? És un programa que s'està donant des de fa molts anys i llavors els veïns i ciutadans de Barcelona coneixen doncs, sempre algun veí que ha pogut tenir un tipus d'intervenció, no? I el boca a boca doncs, fa que les persones puguin fer-se certes expectatives de solucions que finalment no tenen, no? Perquè el seu nivell d'autonomia o les característiques del seu domicili no precisen de que aquesta persona hagi de tenir una obra. Vale? Llavors, sempre demanem això, doncs, que la persona no es faci expectatives
i que esperin una solució que podrà millorar la seva autonomia, d'acord? Amb productes de suport. El circuit d'accés en aquest programa és a partir de serveis socials o dels centres d'atenció primària. Vale? Els treballadors i treballadores socials d'aquests dos serveis detecten la dificultat que pugui tenir un possible beneficiari, vale? I fa la derivació directament cap a nosaltres que portem a terme aquest programa. Vale? Llavors, a partir d'aquí, ens posem en contacte amb la persona i un terapeuta o una terapeuta de l'equip, que no ho he comentat abans, però disposem de fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, logopedes, vale? Fan aquesta primera visita per valorar la persona en totes les seves activitats de la vida diària i llavors fan una prescripció de productes de suport per implementar en una segona visita. Vale? S'instal·la la solució juntament entre un constructor, si cal, i el terapeuta que ha valorat abans o algú que pugui estar en sintonia, d'acord? I llavors es valida i es fa un aprenentatge del que seria la solució que s'ha prescrit, d'acord? Dificultats, el que comentava abans, les expectatives que es fan les persones, però es treballa molt tant amb persones, bueno, amb les professionals referents, com amb les persones quan fem el primer contacte, d'això, que no es faci una expectativa d'una solució concreta, perquè sovint doncs, la persona ja, amb la dificultat que té, ja pensa en una solució, no? No només amb obres, sinó doncs, necessito necessito doncs, una barra, no? Doncs potser aquesta barra no serà adequada i el terapeuta doncs, haurà de fer aquest exercici d'explicació perquè es faci entendre, no, de que la solució adequada és la que creu convenient a partir de la valoració. Vale? Com a fortaleses d'aquest programa tenim doncs, que, com que s'implementa cada any el programa, doncs es poden reciclar productes. Vale? Quan alguna persona ja no necessita doncs, els productes que s'han instal·lat, ens poden contactar per nosaltres retirar i higienitzar i fer manteniment, el que calgui, per poder-ho reciclar i reutilitzar en un programa següent. D'acord? I també com a fortalesa tenim que es pot accedir al programa més d'una vegada, si hi ha la necessitat. Vale? Seria revalorar si hi ha una situació canviant respecte a l'anterior valoració i es pot considerar una nova prescripció i instal·lació de productes. Vale? El següent programa que volem comentar seria el programa de cobertura social amb productes de suport. Vale? És un programa molt similar al de l'Ajuntament, vale? Però té algunes diferències. En primer lloc serien els beneficiaris. Vale? En aquest cas no hi ha topall d'edat. Vale? Hi pot accedir qualsevol persona que tingui doncs, una dificultat d'autonomia. I el que sí que tenim com a requisit és el topall econòmic. Vale? La persona que deriva seria treballador social, vale? I seria qui determina a nivell econòmic si la persona és prou vulnerable com per poder ser beneficiària del programa. Vale? El cost pel beneficiari en aquest cas tampoc seria, no hauria de pagar res, la persona beneficiària és tot subvencionat i en aquest cas l'origen de la subvenció és la Generalitat de Catalunya, d'acord? És una subvenció de la Generalitat i llavors complementa doncs, tot el que seria l'adaptació. Vale? Tipologia de solucions. En aquest cas no es contempla cap obra, vale? No hi ha cap excepció, sempre és una adaptació mitjançant productes de suport. Vale? I el circuit d'accés, en aquest cas, seria un pèl diferent. Vale? Al ser de la Generalitat, fem intervencions que hem acordat prèviament amb ajuntaments dels voltants de Barcelona ciutat. D'acord?
Barcelona Ciutat no es contempla en aquest cas perquè ja existeix un programa similar, d'acord? I llavors aquests ajuntaments on s'ha fet un previ acord ens fa les derivacions de beneficiaris possibles per a aquest programa, ¿vale? I llavors el circuit seria el mateix. Un cop ens fan la detecció i ens fan la derivació, els contactem per programar una primera visita de valoració, el terapeuta fa la visita, valora i fa la prescripció que instal·larem en una següent visita. ¿Vale? Com a dificultats, doncs, per dir alguna cosa, però per nosaltres no és un gran hàndicap la complexitat dels casos, no? que estem portant a terme. Quan es fan aquestes derivacions, doncs els treballadors i treballadores socials pensen en persones amb un perfil doncs, complex a nivell de fer una adaptació funcional. ¿Vale? I això, doncs, tractem infància, tractem grans discapacitats, també tractem amb persones grans, ¿vale? I llavors, doncs sí, existeixen casos complexes. I a nivell de fortaleses, com al programa anterior, hi ha accés més d'una vegada en el programa. D'acord? Passem al següent, que aquest seria el programa d'arranjament d'habitatges de la província de Barcelona. És més conegut com el programa de Diputació. ¿Vale? En aquest cas seria doncs, pròpiament el que seria fer obres d'arranjament. ¿Vale? Sí que es contempla en aquest programa doncs, valorar l'opció de fer la instal·lació de productes de suport, però es coneix pròpiament pel que seria fer alguna adaptació com de més envergadura. ¿Vale? Aquí teniu els objectius que expliquen des de la pàgina web. ¿Vale? I llavors bueno, hi ha una subvenció, ¿vale? Provinent de Diputació de Barcelona que finança doncs, aquestes actuacions. ¿Vale? Tracten molt directament amb arquitectes i la detecció és de treballadors socials, ¿vale? Dels voltants de Barcelona Ciutat. Barcelona Ciutat tampoc s'inclou en aquest cas, d'acord? I llavors doncs, fan la detecció, tenen doncs, cada població doncs, té els seus requisits de fer cabuda als seus usuaris i també anirà en funció de la densitat de població de cada població. ¿Vale? Llavors fan aquesta derivació de la persona que es pugui detectar que té la necessitat d'adaptació funcional, es fa doncs, la visita i es fa un arranjament. ¿Vale? Bueno, això va mitjançant concurs públic, ¿vale? I llavors doncs, els arquitectes es posen en contacte, fan l'actuació i es valida mitjançant doncs, terapeutes que validen que està tot correcte. D'acord? Bé, en següent cas tenim els PUA, ¿vale? Si coneixeu una miqueta els recursos, doncs els PUA se'ns estan encallant una miqueta, ¿vale? És un recurs de la Generalitat que solia sortir cada any, no? I ara doncs, no surt des del 2023 i la veritat és que està generant doncs, un encallament i una preocupació a les persones que poden ser beneficiàries d'aquest ajut econòmic. ¿Vale? Ara us explico una miqueta com funciona. ¿Vale? Els beneficiaris en aquest cas són persones amb discapacitat, ¿vale? Reconeguda i ha de ser del 33 o més, ¿vale? I ha d'estar reconeguda abans dels 65 anys. Això és important de remarcar-ho. ¿Vale? Ha d'estar sempre reconeguda abans dels 65 anys per poder ser beneficiaris. ¿Vale? I llavors això és un ajut econòmic per l'obtenció de serveis i productes que estan destinats a persones amb alguna dificultat d'autonomia i de comunicació, ¿vale? De discapacitat. ¿Vale? Llavors, té cost pel beneficiari? Doncs sí. ¿Vale? En aquest cas seria l'obtenció d'un servei o un producte, ¿vale? Que té un cost X
i llavors un percentatge sempre l'haurà de costejar la persona. Vale? Tot i així, quan es fa doncs, una obtenció d'algun producte de suport, algun servei d'aquesta envergadura, doncs es cobreix un bon percentatge del que seria doncs, aquest producte o servei. Vale? Um, Més endavant us enviaré diferents enllaços d'interès, vale? Que us podran servir per poder accedir i tenir doncs, una miqueta més d'informació de cadascun d'ells. Vale? En el cas dels PUA existeix un catàleg, vale? De tots els productes i serveis que es poden portar a terme. Us passaré l'enllaç de l'últim catàleg, que va ser el de 2023, vale? Que surten doncs, tots els serveis i tots els productes que s'han tingut en compte d'incloure per l'obtenció de les persones que tinguin la necessitat. D'acord? Tipologia de solucions, doncs hi ha moltíssims, vale? Això podeu consultar el catàleg, pot ser tant a nivell, doncs, el que deia abans, de serveis, doncs un curs de llenguatge de signes per a la persona, o podríem parlar d'una grua de transferències en casos de productes de suport, vale? El circuit d'accés. Vale, aquí hi ha dues vies. Vale? Podem obtenir productes abans de que hi hagi la vigència o obertura del tràmit, vale? I llavors guardar la factura que entregarem quan obri aquest ajut. Vale? Llavors, sí, existeix el risc de que no quedi acceptat o que hi hagi algun problema i llavors al final el que s'ha avançat de cost del producte doncs no es recuperi en aquest cas. Vale? I després hi ha l'altra opció d'esperar a que obri el plaç per l'obtenció bueno, per el plaç d'obertura dels PUA, vale? I llavors en aquest cas, si s'aprova, seria obtenir-lo un cop després, sabent què ens costejaran d'allò que hem demanat. Vale? Aquí doncs, seria l'opció de no arriscar-se, no? Però clar, aquí hi ha el problema que he comentat abans, no? De que des de 2023 no ha obert aquest ajut, no? I hi ha persones amb la necessitat des de llavors, no? I en molts casos, sobretot en aquests casos de que l'ajut triga tant a tornar-se a obrir, doncs la gent ho ha d'obtenir perquè ho necessita. Vale? I llavors doncs, s'ha d'avançar i fer-ho d'aquesta manera demanant la factura. D'acord? Hi haurien aquestes dues possibilitats i llavors un cop obre el programa és molt fàcil emplenar doncs, la sol·licitud, vale? És un enllaç web que es pot fer tot de manera digital, només s'ha de fer l'IDCAT mòbil i seguir els passos, que és molt senzill. Vale? S'ha de demanar tot a nom de la persona beneficiària i seguir doncs, tots els passos que nosaltres, quan obren els PUA, també fem molt de suport en casos que algú tingui dificultat. Si hi ha dubtes en l'obtenció d'algun producte concret, doncs també valorem que puguin testejar aquí en el pis, per exemple, o doncs, poder valorar si algú no té massa idea de què obtenir. Vale? Dificultats, doncs el que he esmentat anteriorment, que és molt incerta el plaç d'obertura i esperem que sigui ben aviat per la necessitat que hi ha. D'acord? Bé, els PAO són les prescripcions d'articles ortoprotèsics. Vale? Realment consisteix en que quan anem al metge, igual que quan ens fa mal al cap, un metge ens pot prescriure un paracetamol, no? Doncs també se'ns pot prescriure un producte de suport o una ortesis o el que pugui entrar dins del catàleg, en aquest cas de Pau. Vale? Els beneficiaris doncs, seria tota persona que pugui tenir accés a la Seguretat Social Pública de Catalunya, d'acord? El cost, en aquest cas, seria segons catàleg, depèn del producte, doncs alguns
no tenen cap cost per la persona beneficiària i n'hi ha d'altres que sí, vale? I llavors també tenen una durada. Depèn del producte, doncs s'estableix que pot tenir certa durada de vigència, vale? I, i llavors, doncs, la persona, al cap d'aquest temps que s'ha establert, pot obtenir un nou producte del mateix, d'acord? Ha d'estar prescrit sempre per un metge, vale? I depèn del producte, pot ser un metge de capçalera, de medicina general, i en altres casos, depenent del producte, ha de ser un metge especialitzat, de l'especialitat que tingui haver valorat aquesta persona que pugui necessitar aquest producte. Vale? Circuit d'accés seria això, doncs anar al metge, que el metge pugui fer la prescripció, igual que ens pot prescriure un paracetamol, vale? I llavors tens aquesta prescripció que la pots intercanviar en l'establiment que estigui autoritzat per poder fer aquest bescanvi, vale? Llavors, depenent del producte, doncs, una òptica, una ortopèdia, a l'establiment que sigui necessari. Vale? És molt important en l'obtenció dels PAOs que hi hagi una bona valoració prèvia, vale? Que la persona sàpiga quines característiques ha de tenir, per exemple, una cadira de rodes, un caminador, vale? Que sí que el metge pot prescriure si ha de ser doncs, que ha de tenir quatre rodes, autopropulsable, de dintre de casa, de fora de casa, vale? Però el que s'ha de valorar també és les dimensions del domicili i altres coses a tenir en compte que hauria de veure un terapeuta especialitzat, vale? I obtenir-ho de manera adequada, no? Que no sigui que s'obtingui i a l'arribar a casa doncs, no tingui utilitat. Vale? És molt important això. Sempre, però en aquest cas doncs, sol passar que ens hi trobem i llavors doncs, recalco que hi pugui haver sempre una valoració prèvia abans d'obtenir els productes. Vale? Aquí us poso un exemple, que això ja us passaré també el link, un exemple del catàleg dels PAU, vale? I llavors el que hauríeu de tenir en compte, jo aquí veureu que a la columna de tipus de producte he filtrat per cadira de rodes, vale? En aquest cas, així com per posar un exemple. Vale? I llavors el que heu de tenir en compte també és l'aportació d'usuari, vale? En aquest cas les cadires de rodes l'usuari no ha de pagar res, ¿vale? En caminadors, per exemple, hi ha un cost, ¿vale? Però en el cas de cadires de rodes, no. I llavors ens diu aquí també l'última columna, la periodicitat de la prescripció, en mesos, ¿vale? I així sabem quant de temps de vigència pot tenir el producte en concret. Veieu que va canviant depenent del tipus de cadira, ¿vale? I és el que s'ha establert que és doncs, necessari, no? Que pugui tenir de caducitat aquest producte concret. ¿Vale? I llavors que es pugui renovar sense cap mena de problema a partir de tants mesos que s'han establert. ¿Vale? Vinga, el Banc del Moviment. En realitat, el que vull comentar són els bancs de productes de suport en concret, vale? És un servei, no? Que el que fa és cedir productes de suport bueno, que ja no s'utilitzen. Vale? Aquesta és la iniciativa inicial de les persones, no? Que ja no utilitzo el producte, el deixo en sessió perquè una altra persona se'n pugui beneficiar. Vale? Llavors, funciona així. Doncs fem una donació i quan una persona ho necessiti farà una sessió. Vale? Llavors, existeixen molts bancs de productes de suport, depenent del territori, de la població, de si és una entitat privada o especialitzat en alguna tipologia de dificultat. Vale? I llavors existeix el Banc del Moviment, que és el de Barcelona Ciutat, diguéssim. Vale? És el recurs que és molt gran,
bueno, per dimensions i densitat de població i necessitat, no? I llavors us explico una miqueta el que seria el banc del moviment i els requisits i funcionament que té, però cada banc de productes té els seus requisits i el seu funcionament i és igual o més vàlid que qualsevol. ¿Vale? Llavors, el banc del moviment us l'explico i més o menys tots funcionen bastant igual, però tenen doncs, algunes petites diferències que us podran explicar doncs, quan accediu en el del territori concret o en el del servei concret. D'acord? El Banc del Moviment. Els beneficiaris són persones ciutadanes de Barcelona ciutat. ¿Vale? Eh, Llavors, en aquest cas, el que deia, podem fer donacions de productes que ja no utilitzem, sempre trucant abans, bueno, aquí us he facilitat el telèfon, vale? Podeu trucar abans explicant, doncs, tinc tal producte, tal, us expliquen com fer la donació i com fer el contacte, d'acord? I, i es fa la donació i perfecte. Vale? Llavors hi ha els beneficiaris, que serien les persones que volen contractar una sessió temporal, ¿vale? Que funciona com una espècie de lloguer. ¿Vale? Les persones que obtenen certs productes que ja tenen clar o potser necessiten una valoració, però que això ja en parlaríem, ¿vale? Quan fan el contacte en el banc del moviment, doncs se'ls explica quines condicions té cada producte, no? Les persones beneficiàries paguen una fiança, ¿vale? Que se'ls retorna al retornar el producte, i després hi ha un preu públic per cada tipus de producte. ¿Vale? És un cost molt assequible, molt diferent d'obtenció d'una ortopèdia de manera privada, ¿vale? I les sessions es van renovant cada 6 mesos. ¿Vale? Llavors, el preu públic es paga cada 6 mesos. Si retornem el producte abans, se li tornarà la part proporcional, d'acord? I llavors també hi ha algunes excepcions, ¿vale? Quan un referent de serveis socials, un treballador social o una treballadora social, considera que la persona beneficiària no pot costejar doncs, aquest cost de preu públic, se'l fa exempt d'aquest pagament. ¿Vale? Sempre ho ha de determinar un treballador o treballadora social de serveis socials. ¿Vale? L'origen de la subvenció, en aquest cas, és Barcelona ciutat, ¿vale? I tenen doncs, diferents departaments, no? Diguéssim, a dintre del que seria el Banc del Moviment, que seria la part de manteniment, hi ha la part de transport, també tenen la part administrativa, de direcció, i una part molt important seria la terapeuta ocupacional, ¿vale? Que valora doncs, cada petició que hi ha, no? I si hi ha certs dubtes doncs, moltes vegades algú es desplaça o demana per un producte concret i la terapeuta doncs, no veu clar, no? Doncs, que això pugui ser adequat i segur per a aquesta persona, ¿vale? I llavors doncs, el que es fa és fer una valoració, ¿vale? Que treballem molt conjuntament des d'aquí del Centre de Vida Independent amb ells. Ells també fan certes valoracions i coordinem moltíssim perquè bueno, que les sessions siguin correctes, segures i adequades. ¿Vale? I tipologia de solucions, doncs, moltíssimes. Va una mica en funció dels productes que hi ha en utilitat. ¿Vale? I n'hi ha molts. S'hauria de consultar quins productes tenen en stock i si es poden obtenir. D'acord? També hi ha la part d'infància, ¿vale? Llavors, en els casos d'infància hi ha l'excepcionalitat de que els beneficiaris puguin ser d'arreu de Catalunya, ¿vale? No és només de Barcelona ciutat, donada doncs, la situació. ¿Vale? Bé, un altre recurs seria el Centre Obert d'Assessorament, ¿vale?
Aquest, doncs, és bàsicament el nostre servei assistencial, que es tractaria de que bueno, l'equip assistencial del Centre de Vida Independent fa les valoracions a les persones que tinguin doncs, l'interès de poder rebre aquest assessorament i aconsellar, recomanar i prescriure doncs, solucions que puguin ser adequades per cada cas. Vale? Bé, els beneficiaris pot ser qualsevol persona que es pugui interessar, vale? Bueno, en aquest programa no hi ha cap mena de requisit d'entrada, es pot trucar directament, una persona no necessita una derivació. Sí que és veritat que qui ens coneix, no? Que a dia d'avui doncs, ja són molts serveis, molts recursos, doncs ens deriven directament a persones que detecten que tenen la necessitat o els hi parlen de nosaltres i ens truquen, vale? Se'ns pot contactar en qualsevol moment per poder fer aquest assessorament, vale? Uh, en aquest cas serien els beneficiaris. El cost, en aquest cas, tampoc s'hauria de pagar res, ¿vale? Bueno, aquest programa és una subvenció de la Generalitat, ¿vale? L'origen de la subvenció és la Generalitat i té una vigència de donada de servei fins a tot 2026, d'acord? I llavors el circuit d'accés seria persona s'interessa, doncs fem un primer contacte, ens expliquen una miqueta la dificultat, la necessitat, en què es volen empoderar, vale? I es fa doncs, una programació de primera visita. Vale? La tipologia de primera visita o de segona o la que calgui, les visites és independent doncs, quantes visites podem fer, poden ser tant a domicili com a nivell virtual, també en casos que la persona està hospitalitzada en centre sociosanitari que estan preveient doncs, l'alta ja cap a casa, també podem fer la visita en el sociosanitari i després veure el domicili per poder fer l'assessorament el més personalitzat possible. I també hi ha la visita aquí en el pis, vale? Com us he comentat a l'inici de tot, doncs que la persona pugui venir aquí en el pis, testejar doncs, diferents productes quan no es té del tot clar o la persona doncs, vol provar alguna cosa molt concreta, vale? Hi haurien aquests tipus de visita i llavors el terapeuta o la terapeuta que fa la valoració fa un informe de recomanacions, vale? Per poder doncs, mm, que puguin valorar d'implementar en el seu dia a dia. Vale? A partir d'aquí ells són lliures, les persones beneficiàries són lliures de poder obtenir les vies que ells vulguin, vale? eh, a nivell privat, a nivell el que sigui, i també se'ls hi fa un acompanyament en casos que creiem que pot ser doncs, beneficiari d'algun programa dels que hem mencionat anteriorment, no? Se'ls hi recomana també de poder ser beneficiaris i llavors ho obtenen per les vies que calgui. Vale? Llavors, un cop tenen la solució, podem fer doncs, l'aprenentatge i aproximació de l'adequació que hem recomanat. Vale? Tot aquest servei, que seria que nosaltres estem presents durant tot aquest procés, no té cap cost pels beneficiaris, només han de costejar, en el cas de que no entri per cap altra via de programa, el que serien les solucions que proposem. Vale? I això, si es vol contactar, hi ha aquest enllaç que després també us el passaré i el telèfon. D'acord? I aquí tenim el servei d'acompanyament i suport a famílies, val? Que aquest és un servei que està més dedicat, ara ho veurem, beneficiaris, està dedicat a la figura cuidadora, vale? Ja sigui professional o no professional. Vale? En molts casos ens trobem doncs, que hi ha una persona amb una dificultat d'autonomia que ha fet un canvi doncs, en molt poc temps, no? I que la persona cuidadora
es troba doncs, sobtadament sense coneixement per poder fer les cures de la seva persona amb aquesta dificultat, vale? I llavors fem aquest suport en casos que necessitin alguna sessió d'aprenentatge de certa adaptació que ha fet i que no sap com utilitzar-la, per exemple, l'ús d'una grua, per exemple, també per aprendre mobilitzacions, les tècniques per poder fer una bona higiene, per com accedir bé en els espais, per fer doncs, estimulació cognitiva en casos de dificultats cognitives. Seria un ampli ventall, no? que pot fer doncs, l'equip de terapeutes del Centre de Vida Independent, desglossat en diferents sessions, que no té per què sempre ser de la mateixa temàtica, vale? Per poder fer aquest suport a la persona cuidadora que es troba doncs, en una situació d'inseguretat d'ella mateixa i que això mateix doncs li fa tenir pues, bueno, la inseguretat doncs, li fa doncs, tenir com dir-ho, problemàtica, no? I que se li faci com més feixuc fer aquestes tasques de cura, vale? La tipologia de visita, doncs el mateix, que hem comentat abans, si la persona encara està a sociosanitari i es veu doncs, que la setmana que ve tindrà l'alta i no sabrà com fer les cures i tal, doncs anem al sociosanitari. Estic a Puigcerdà i això ho necessito per allà i virtual, no? O sigui, buscarem la manera fàcil per les dues bandes, no? Per poder arribar a tothom i poder fer un bon assessorament, d'acord? El circuit d'accés seria el mateix que en el centre obert d'assessorament, vale? Hi ha un enllaç diferent que en aquest cas seria la terminologia de cuidadors i trucar doncs, al mateix centre de vida independent per poder concertar una primera visita d'aproximació. Bé, i això seria tot, vale? No sé si algú té alguna pregunta que vulgui fer. Aviam si me n'en surto aquí per veure el xat. Mm, aviam. La Judit ens comenta en relació als productes PAO, si es trenca la cadira i encara queda temps per la propera convocatòria, hi ha alguna possibilitat de que se'm renovi el producte abans de la convocatòria? Hi ha alguna manera d'assegurar aquests productes? De cara a gener hi ha previsió que es modifiqui alguna cosa amb els productes PAO? Hi ha alguna restricció per les botigues on pots obtenir productes? Vale, aquí hi ha moltes preguntes en relació als PAO. Si es trenca una cadira i hi ha possibilitat de renovar, sí, però és complicat, vale? S'ha de parlar amb la persona, amb el metge especialista i ha de fer una instància concreta que ens podem trobar en casos que no ho vulgui fer, ¿vale? I llavors, que esperem que no, no sol passar, però sí que ha de fer com un procés més llarg, hi ha molta feina bueno, la idea és entrar en el circuit, poder explicar la dificultat que hi ha hagut i poder-ho aconseguir. La resposta és sí, es pot fer, ¿vale? Següent pregunta. Hi ha manera d'assegurar aquests productes? No sé què et refereixes amb assegurar-los. Jo diria que no, però suposo que mentre es pagui sí que hi ha opció de... això ho hauria de preguntar. De cara a gener hi ha previsió que es modifiqui alguna cosa de productes PAO? No em consta, però clar, com que nosaltres mateixos no fem aquest programa ni elaborem els requisits, podria ser que al gener es faci alguna modificació. Vale? I hi ha alguna restricció per les botigues on pots obtenir els productes? Alguna restricció? No sé a què et refereixes. Sí que quan la prescripció que et fa el metge és molt bàsic, vale? Llavors les ortopèdies, si vols obtenir un producte doncs, una miqueta superior, el que fan és cobrar-te la diferència que seria, vale?
No estic del tot segura que sigui del tot permès, però és un benefici per les dues bandes i llavors si la persona necessita que tingui X requisits la cadira i ha de pagar aquesta diferència, doncs és millor que no costejar-ho tot amb un pau. Vale? Aviam, següent pregunta. L'Eva. Hola, una pregunta. Quant temps triga des del moment en què es fa la trucada fins a la visita del servei d'acompanyament a famílies? Doncs a dia d'avui, des de que no t'ho puc dir exactament, depèn una miqueta del volum, però una setmana, dues com a molt, us truco, vale? Llavors assignem la visita per com a molt la setmana següent, d'acord? Seria això. I amb centre obert també. L'Anna Maria pregunta si es trenca una cadira, l'ortopèdia està obligada a canviar-te-la? Què passa si no vol canviar-la? Bueno, suposo que depèn de com s'hagi tancat. Si és per un mal ús, segurament no te la voldrà canviar. I si és per una cosa de fàbrica, sí que l'hauria de canviar, com qualsevol electrodomèstic, no?, que podem comprar i tal. Si tens el tiquet de compra i demostres pues, que aquell trencament ha sigut pues, del producte en si que té alguna tara, però si és per mal ús, no ho tinc del tot clar que us facin el canvi. Vale? Vinga, alguna pregunta més? De res. Mhm. Aviam. No sé si la Judit, que em feia tantes preguntes, no sé si t'he arribat a contestar bé totes, si hi ha alguna cosa que pugui concretar, digue'm, que intento resoldre-ho. Mm. Gràcies a vosaltres. És una mica estrany que m'agrada a mi doncs, tenir les persones presencial, no? I estar parlant amb un ordinador, però bueno, me n'alegro que feu el feedback. Gràcies a vosaltres. Perfecte. Aprofito per comentar, si no hi ha hagut més preguntes, que el proper webinar serà d'aquí 2 setmanes, serà de Cluenda i en aquest cas serà doncs, una taula d'entitats, vale? Que podran parlar doncs, de tot el que s'ha comentat i en relació a tot el que s'ha comentat, però a nivell taula d'entitats, d'acord? No us ho perdeu, que serà molt interessant. Més o menys sí que es resposa al que preguntava. Perfecte. Molt ben explicat. Gràcies, gràcies, gràcies. Perfecte. Doncs si no hi ha res més, gràcies a vosaltres per estar aquí i seguim en contacte. Em podeu trucar sempre que vulgueu, si hi ha més dubtes i si us voleu interessar per nous programes que puguin sortir en un futur, aquí serem. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.